Pròxima parada, Ciutat Arts i Ciències Justícia. Pròxima parada, Quatre Carreres. Per al vostre confort, subjecteu-vos durant el viatge. Para su confort, sujétense durante el viaje. Will not join the trip for your comfort.
para asegurar el viaje. Hold on to any trip before you cancel it. Próxima parada, Alacant. Fi de trajecte. Per al vostre confort, subjecteu-vos durant el viatge. Para su confort, sujétense durante el viaje. Hold on to any trip before you cancel it. Ja, det är bra.